La zona de l'estació, el camí de la Bòbila o aquests camps de roselles a prop del passeig. La Garriga és ben present a l'obra d'Enric Galvell, el gran pintor de l'Escola d'Olot a cavall entre els segles XIX i XX i que va viure al municipi. Des d'aquest divendres, la sala Andreu de Meson acull un recull d'obres del pintor, uns treballs on es poden veure les seves grans senyes d'identitat, com els paisatges, els núvols, els arbres i les llums canviants, i que intenta documentar una tesi. Galvell és l'artista que en la doble afirmació de tradició i modernitat, pròpia de la seva escola pictòrica, aposta més per la modernitat. És un pintor que té importància en la història, diguem-ne, doncs, del paisatgisme català. En el seu moment doncs, va estar molt vinculat a l'escola olotina, dels paisatgistes doncs, dels germans Vayreda, dels Berga i Boix, etc. Ell era més jove, pertany a una segona generació, va morir més tard, va morir l'any 31, i per tant doncs, en la seva pintura s'aprecia doncs, una evolució molt interessant doncs, que en d'altres pintors, doncs, no, per raons cronològiques, doncs, no es va donar. L'exposició és força singular perquè està dedicada íntegrament a la seva producció del Vallès Oriental i perquè aplega diferents períodes i tècniques, com l'oli, el dibuix, el gravat, l'aquarel·la i el pastel. Estem molt satisfets doncs, d'haver pogut fer aquesta exposició que compta amb col·leccionistes privats i sobretot doncs, amb l'aval i amb la col·laboració del Museu Nacional d'Art de Catalunya doncs, que ens ha portat 5 obres molt valuoses de l'Enric Galvell. L'exposició d'Enric Galvell es podrà veure fins al pròxim 9 d'octubre.